Jo tenia 39 anys, treballava full, viatjava molt y quan va néixer la Carla va ser un parón. Nació, al principio todo era muy tranquilo, tan tranquilo que detectamos que había un problema. No sabíem el que tenia, cada vegada li anaven fent proves cada vegada més, més estranyes. Quan es comencen a dir que pot tenir alguna anomalia, que no sabem què té, no tenien clar ni si sortiria. Pasó 11 días en la incubadora por problemas de músculos, tenía los músculos laxos. I el metge que el va agafar el va mirar i va venir i ens va dir amb un 99% aquest nen té la síndrome de Prader-Willi. Dic, el què? Perdona? És un trastorn multisistèmic, què volem dir amb això? Que afecta diferents parts de l'organisme, i per això implicarà molts especialistes. I la causa és un trastorn genètic, que a través de l'hipotàlem ocasiona tot el conjunt clínic del pacient. Els pacients amb síndrome de Prader-Willi tenen molts dèficits hormonals que ja es posen de manifest moltes vegades quan són nens. El principal és el dèficit de l'hormona de creixement que ja se sol administrar ja a pocs anys de vida i, a més, poden tenir altres dèficits hormonals perquè el seu problema està en l'hipotàlem, que és com un centre que hi ha a nivell del cervell que governa una glàndula molt important, que és la hipòfisi. I si falla l'hipotàlem, falla aquesta hipòfisi, que és on es fabriquen moltes hormones. Afecta totes les hormones que es fabriquen allà, l'hormona de creixement, la prolactina, que aquesta no ens dona molt problema, el cortisol, o sigui, es fabrica la suprarrenal però es coordina també des de la hipòfisi, les gonadotropines, que són les que posen en marxa la pubertat, i la que controla la producció d'hormona tiroidal. El diagnòstic genètic de la síndrome de Prader-Willi es pot fer en tots els casos, és a dir, que quan ens arriba una mostra en el laboratori perquè ha sigut indicat pel genetista o per l'endocrinòleg que hi ha una sospita de síndrome de Prader-Willi, ens arriba la mostra i nosaltres podem fer l'estudi genètic i arribar fins al final, és a dir, veure una alteració en els cromosomes 15. Ja sabeu que la regió 15, Q11, Q13 és la responsable del síndrome de Prader-Willi. Llavors, hi ha diferents mecanismes, són tres. Un és per deleció d'aquesta regió, per deleció del cromosoma 15 d'origen patern. L'altre mecanisme és quan hi ha dos cromosomes d'origen matern i falta el cromosoma patern. I l'altre mecanisme és quan hi ha una petita alteració del centre d'impronta. Al final venir al hospital, por muy acondicionado, muy pediatrizado que lo tengamos, siempre es salir de la rutina y es un poco estigmatizante, ¿no? En el sentido de tengo un problema, ¿no? ¿Por qué tengo que venir tantas veces? És potser de les síndromes amb més especialistes. Jo diria que de tots els que nosaltres estem atenent, la veritat que la llista és llarga, feixuga. Però sempre dic el mateix als pares que acabem de diagnosticar un nen petit, aquest esforç té premi. En el contexto de todas las cognitivo-conductuales, los niños y niñas con Prader-Willi no tienen gran afectación cognitiva. Muchos de ellos tienen un nivel intelectual bastante funcional que les permite una vida bastante autónoma, el poder demandar cuando necesitan algo, cuando sienten algo, el poder comunicarlo. O sea que a veces la discapacidad intelectual no es tan importante y esto también hay que cuidarlo, en el sentido de que les tenemos que tratar como personas que entienden y que pueden comprender su situación y poder encajarla mejor y ayudarles a eso.
irradia llum. Em fa somriure cada moment, em fa descobrir la vida d'una altra manera que jo no coneixia, de preocupar-me per les coses simples, de no fer-les complicades. El nen amb síndrome de Prader-Willi és molt agradable en el sentit de simpatia, no? I ja sabem que, encara que els costi a vegades parlar i vocalitzar, són normalment xerraires. La malaltia el que té és que, per exemple, quan són petits, les diferències són petites, i a mesura que es va fent gran, les diferències són més grans. Ells també van sabent i van coneixent les seves limitacions i això els origina moltes vegades frustracions. La persona amb Prader-Willi no s'identifica bé a si mateixa com a diguem, persona de la població general, alhora que tampoc s'identifica bé a ella mateixa com a persona amb major discapacitat intel·lectual. A l'adolescència, personalment, crec que és quan les alteracions de conducta exploten. Ja comencem a trobar aquell nano que comença a fer furts per aconseguir diners, per aconseguir menjar, comença el pensament obsessiu, reiteratiu, la rigidesa mental augmenta. La rigidesa aquesta cognitiva, és a dir, el veure el món d'una determinada manera i tenir la dificultat de veure les coses des d'un altre punt de vista, per mi dificulta molt el que són les relacions socials, tant amb els companys com amb els adults. I provoca molt aquestes rebequeries i aquests enfados que tenen, que moltes vegades el que és una dificultat d'entendre un món que no és exactament el que tu penses. El tema actituds i rabietes i així, ara comença una miqueta. Suposo que també jo ho condiciono molt a l'edat, però encara se la pot negociar. Encara que entra en un bucle que costa treure-la, però l'acabes traient. Aquest bucle cognitiu no els és suficient i el que fan què és? No puc fer el Swift i per tant què faig? Exploto i és quan tinc el trastorn de conducta. Que aquest trastorn de conducta serà després el que madurarà rato i estona i estona i amb la mateixa cantarella, ta-ta-ta, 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 fins que aquella realitat la faig predictible i veus que s'aixequen, te miren i diuen, vale, ja està. Li costa molt fer amics, sobretot, bueno, és normal, hi ha molta gent que no entén què és la malaltia, què és el que comporta, i això, que no tenen empatia. La seva germana es diu Irene, té 19 anys, i tenen molt bona relació. La Irene l'estima amb bogeria, vull dir, donaria la vida per ell, però esclar, és complicada també la relació. Tener un referente dentro de la casa de un niño mayor, pues para Luis es un muy buen ejemplo, ¿no? Porque no tiene un modelo y tampoco se puede quedar quieto mucho porque viene ella y entonces le molesta, ¿no? Y entonces ya pide su atención también. Però en els moments que sents que és feliç, o sigui, que te sents que ets el seu germà, és molt gratificant. Té dies. Hi ha dies que no saps per què salta per qualsevol cosa i dies que s'apunta un bombardero i tot perfecte. Sempre has d'estar pendent d'ella i aleshores, clar, això et condiciona a tu a nivell de relació amb la resta dels teus amics. Nosaltres hem perdut amics, els familiars, tot i que ho entenen, però no ho entenen al 100%. Sabes que en un momento del día va a pasar algo, por cualquier tontería. Va a haber un problema. Y esas broncas, pues a lo mejor duran horas. Hi ha un risc important de problemes d'autoestima. Són nens i nenes doncs, que moltes vegades no accepten aquesta diferència i que la viuen realment amb tristor. No? És important acompanyar aquest procés, és important ajudar-los a acceptar-se, i en aquest sentit és el que deia jo, que de vegades posem molt l'enfoc en el tema pedagògic, però el tema de la salut mental no es pot deixar mai de banda.
En general, la capacidad de asistencia clínica, médica que tenemos en el síndrome de Prader-Willi ha mejorado muchísimo, es muy buena, es muy integral. Sin embargo, yo como neuropediatra sí que percibo que hay aspectos de la conducta que interfieren mucho en el bienestar de los niños, de las familias en el día a día y que no están bien atendidos por parte de la sanidad pública. A les sessions que fem de musicoteràpia, sobretot treballem primer el Brain Gym, és una part que fem sempre. Fem un escalfament, Brain Gym, viure la música i relaxació, bàsicament. Superbé! Molt bé, Carla. I ho farem? L'objectiu principal realment és deixar-se portar per la música i que a través de la música aflorin els sentiments que estan allà amagats, que puguis alliberar tensions, que puguis realment fer grup també, és sobretot un treball a nivell emocional. Vinga, Mariona, tomes! Per a merenda. El característic, curiosament, de la síndrome és que a partir dels 2 anyets apareix molta gana, una hiperfàgia, i quan no s'intervenia aquests nens ja començaven a augmentar de pes, de tal manera que els reconeixíem a la pubertat, que no la feien, amb una talla baixa, amb una obesitat molt important i amb una sèrie de trastorns de conducta molt relacionats amb la hiperfàgia. Si surts por ahí amb amics, tothom parla de menjar. I què soparem? I si anem a sopar aquí? I si dinem allà? O he portat palitos pels nens. Tenim la cuina tancada, amb clau, la cuina i tot que és el dispensari, on tenim tot el menjar sempre el tenim tancat amb clau. Esmorzar, dinar, berenar i sopa no perdona, però sí que és una nena que ha estat molt controlada i jo penso que això al llarg del temps ens ha ajudat molt. Controlamos mucho las cantidades, en plan que tenga siempre un plato que esté muy bien equilibrado. Ella al menjar sí que hi pensa molt, a mi me parla més de menjar que no d'una pel·lícula, però realment si tu fas alguna activitat amb ell o alguna altra cosa que d'això, desconnecta el tema i està per una altra cosa. La causa de la hiperfàgia, molta part es creu que pel mecanisme d'alteració que hi ha a nivell hipotalàmic. A nivell hipotalàmic hi ha tota la regulació dels centres i les senyals que es diuen orexigèniques i anorexigèniques, és a dir, que em donen senyal de que tinc gana o de que estic ple. I les pèrdues d'aquestes senyals ens donen aquestes alteracions que tenen una hiperfàgia que no hi ha sacietat perquè aquestes senyals no arriben de forma correcta. I les conseqüències d'aquesta obesitat podria ser que s'associa a apnees de la son, que s'associa a més incidència de diabetis, també poden tenir més incidència d'hipertensió degut a aquesta obesitat i patologia a les articulacions, perquè a part de que poden estar més hipotònics i més laxes, si tenen més obesitat carreguen més les articulacions. El tractament amb hormona de creixement jo crec que hauria de començar de manera precoç. De manera precoç per mi és abans de l'any d'edat. És veritat que a vegades les famílies, quan els diuen el diagnòstic, necessiten un període d'adaptació per poder... Però amb la literatura ara a la mà, amb l'evidència a la mà, no està justificat esperar fins als 2 o 3 anys com es postulava antigament.
Desde que se va poniendo la hormona de crecimiento cada vez más precoz, ahora incluso antes de los 2 años, vemos que son niños con mejor composición corporal, más tono muscular, probablemente un estado mejor de alerta, de atención, y al final todo esto repercute en que el bienestar, la calidad de vida global de los niños sea mucho mejor, de forma que ahora mismo damos de alta adolescentes o pacientes jóvenes que realmente son muy diferentes a los que describían los libros de texto hace 30 años. Respecte a la teràpia gènica, molts dels estudis genètics ja estan encaminats cap a buscar com podem solucionar el síndrome de Prader-Willi des del punt de vista genètic. No és fàcil, perquè el síndrome de Prader-Willi no és un únic gen que està implicat. N'hi ha un principal, que és el gen que se'n diu SNORD, SNORD 116, però també n'hi ha algun altre important. I sembla que ja hi ha algun èxit. Jo espero que estan progressant moltíssim les tècniques genètiques i estan avançant molt en aquest sentit i que algun dia pugui arribar un tractament terapèutic genètic, no? Estem portant a terme diferents estudis, alguns d'àmbit més local, aquí a l'hospital, d'altres en col·laboració amb altres hospitals d'aquí a Catalunya mateix, i estem fent també estudis amb el grup internacional. La CHUE consiste en organizarnos en centros de referencia, que podamos acumular conocimiento, pero que trabajemos en red, que yo creo que es lo más bonito, que podamos compartir el conocimiento de forma que el paciente, de donde venga, al hospital que venga dentro de la CHUE, se pueda beneficiar de ese conocimiento. A nivell de la red d'hospitals que atenem els Prader-Willi a Catalunya, realment comença a haver molta connexió, educació, o inclús ara que estem fent estudis, com estem col·laborant tots. Jo crec que això és molt positiu. Jo estic al comitè, soc sòcia de l'International Prader-Willi Research Group i llavors, en concret, hi ha unes reunions mensuals en què s'aborden diferents temes d'actualització i, per exemple, a l'última reunió es valorava que als pacients adults potser no calia la reavaluació de l'hormona de creixement, això és de 2021, per poder començar el tractament. Hem vist que en alguns pacients que ja hem començat i que estem portant a terme un assaig clínic amb hormona de creixement, podem veure que ja es nota que el percentatge de greix ha disminuït. Això és un estudi a un any, alguns ja han acabat aquest període i podem veure que els ha disminuït el percentatge de greix. Aquí a l'Hospital Sant Joan de Déu, juntament amb l'equip del Parc Taulí, hem desenvolupat una sèrie d'estudis utilitzant un probiòtic com a tractament coadjuvant a tot el que fan, a hormona, a les mesures dietètiques, etc., per veure si hi ha algun benefici addicional. Llavors, a l'analitzar això, el que hem vist era que quan estàvem prenent aquest probiòtic realment aconseguim que disminueixi l'adipositat abdominal i milloraven els nivells d'insulina. Jo penso que des del punt de vista mèdic la qualitat de vida l'ha millorat molt. És evident el pronòstic de vida i la qualitat de vida, però jo crec que encara falta molta feina més aviat, en tema més educatiu, més social, més integració poder a la societat. Tot el que pugui implicar ajudar en les dificultats que van sorgint i promoure el coneixement del que realment està passant, o sigui, comprendre la persona amb Prader-Willi i, per tant, poder-la ajudar, tot això seria el que en principi milloraria la qualitat de vida. Malauradament, els recursos es demostren molt escassos.
no ho podem fiar tot només a la farmacologia, sinó que sobretot l'important és el treball des de l'entorn multidisciplinar, el context on ens incloem tots, famílies, educadors, acompanyants, etc., tots. Piper viene tan feliz y tan contento. Viene súper contento. A ver, Piper. Manitas encima de la mesa, porque tiene que coger confianza el conejito, ¿eh? ¡Oh, cómo te quiere, Iván! Una conejita así. La zooteràpia són activitats assistides amb animals. En aquest cas, amb el síndrome de Prader-Willi, treballem sobretot els temes comunicatius, la tolerància a la frustració, habilitats socials i treball en equip. M'agrada veure-us tan concentrades. ¿Has visto, Ivana? ¿Has visto cómo se ha metido? Ja, jo... Sí. Li està agradant molt el Piper, mira. Li està agradant molt. No m'ho puc creure. Li ha fet un petonet al nas. Mira, fem-ho així, li hem d'avisar, 1, 2... Ole! 1, 2... Ole! Som-hi, va! Fa molts anys que treballo amb l'Associació Catalana de Síndrome de Prader-Willi i he tingut la gran sort de veure l'evolució d'aquests nanos, des de que eren petits fins ara que n'hi ha molts que són adults. Això és el que volia la Mira, saludar-te i conèixer. ¡Toma! ¡Muy bien! Mira, busca. Busca, busca. ¡Qué bien! Com treballem l'empatia amb els animals, doncs també de manera indirecta treballem l'empatia amb els nostres companys. Jo em quedo amb això, que hem guanyat molt en habilitats socials i companyerisme. A part de totes les coses que fem, d'activitats, tallers pels nens, formació per les famílies i pels educadors i pels professionals, seguirem impulsant la investigació de la síndrome i després volem impulsar la vessant de la salut mental perquè creiem que és el recurs que en aquests moments fa falta potenciar pels adolescents. A mi, mira, el que més em preocupa, i és una cosa que penso que a tothom ens hauria de preocupar, és que el nostre fill o filla sigui el dia de demà, quan no estiguem, o la majoria d'edat que ja està propera, que sigui autònom. Habrá familias que acojan a estos hijos o sobrinos, pero habrá familias que no, y tampoco puedes obligar a nadie a un cargo de este tipo. No puedes. O sea, no es que esté una persona enferma, es que es una persona complicada. Intento no pensar-hi, però és el futur, que l'acceptin, que estigui envoltat de gent que l'estimen, que trobi un lloc en el món, que estigui content, que sigui feliç, quan jo no hi sigui. La nostra il·lusió i el nostre projecte és treballar pel futur d'aquestes persones perquè quan siguin adultes puguin tenir un lloc on viure que sigui adaptat a les seves necessitats. Intentar trobar pisos tutelats, muntar-los perquè hi puguin conviure o fins i tot residències que siguin mixtes però que contemplin la part dels pacients amb Prader-Willi. Allunyant-nos de l'estigmatització i dels guetos, no? Allunyant-nos de crear unitats específiques residencials, com algunes que hem conegut arreu d'Europa, sobretot de França, on no deixen de ser més que experiments o pedaços allunyats de l'entorn social on tots volem i desitgem viure. Per tant, el futur de les persones, com el de tots nosaltres, és identificar totes les seves necessitats, debilitats i punts forts, no? I buscar els suports de tot tipus, cognitius, educatius, laborals, de salut mental, sens dubte, per fer possible que això sigui reeixit, que sigui un èxit. Estar a l'associació el que permet és que les famílies coneguin altres famílies
i que tinguin intercanvi d'experiències i d'estratègies i idees per cuidar millor els seus fills i tenir un millor dia a dia. Pels afectats és molt important conèixer que hi ha altres persones com ells i això els ajuda a comprendre i a entendre què els passa i a anar assimilant què és la síndrome. Estar a l'associació permet ser més famílies per fer força davant de l'administració i altres estaments per ajudar a que aquestes persones tinguin una millor qualitat de vida. Estic segura que el maneig que tenim avui en dia del pacient amb síndrome de Prader-Willi seria diferent si no haguessin estat les associacions d'atrás, que jo crec que estan fent una tasca de recolzament a les famílies i als investigadors fonamental. 10. Ens ha ajudat moltíssim l'associació. Tant a la Carla a nivell social, té un grupet aquí que sabem molt de nenes, i a nivell nostre, a nivell, diguem-ne, dels adults, dels pares, doncs han fet sessions mentre ells feien aquí zooteràpia i musicoteràpia, han aprofitat per fer sessions també de psicologia amb un psicòleg. Ens ajuda a acceptar el nostre patiment, ens ajuda a trobar-nos en un entorn en què tothom parla del mateix, i això és bo, perquè sembla mentida, però són amb els únics que realment, quan parles d'això, realment t'entenen. Vaig trobar una altra família. És que va ser de dir, ostres, és que aquí és on haig d'estar, perquè m'entenen, qualsevol dubte que tens, súper. I a sobre ens ajuda a la banda científica, sempre que poden, fent crowdfunding. És el que dinamitza a la societat, a l'administració i als professionals. Per tant, totalment defensora de l'associació.